En esa, Yubala, cebolla, el puch de cebolla, el puch de Santa María, el viatge que hem fet a través de la nostra història ens ha de fer conscients de qui som els puixencs del segle XXI. Conèixer les muntanyes, el castell, les séquies, els molins, les tècniques agrícoles, la nostra llengua i tradicions, els nostres monuments, ens ofereix la possibilitat de fer que un poble aprecie allò que el fa possible i li dona força i unió, el seu patrimoni històric i cultural. Només coneixent que som fruit d'un procés històric multicultural, ens convertim en un poble unit, obert a nous pobladors i cultures.